Estem aquí a Montcada i Reixac, són les 3 de la tarda d'un 17 d'abril, dia de la lluita camperola. I aquí estem esperant l'Adolf, que se'n va a la Xina, fent un bocatito de pernil. I l'acompanyarem fins on pugui, de moment esperant aquí, al carrer Desert, una ànima a aquesta hora a Montcada i Reixac. Un samosa també, per agafar més forces encara. Ara sí, una hora més tard de la cita ha arribat Adolf, el qual està engalanant les seves alforges, direcció a la Xina. Em pots ajudar a aguantar la bicicleta un momentet? Gràcies. Bueno, curiosa aquesta, que sembla que està pitjor pitjada. No s'escapa, i aquesta no para de fer el tonto. Però bueno. A veure què passa. Vale, doncs vinga. Bueno, Adolf, pensar que duries compte quilòmetres. No. Quants quilòmetres has fet ja, direcció a la Xina? Devem d'anar pels 20, una cosa així. 20 quilòmetrillos. Què se sent els primers 20 quilòmetres? Confusió, en aquest moment. Montcada i Reixac, 4 de la tarda i destino a Xina. Quants quilòmetres et falten? Calculo que si eren 10.531 i mig i ja n'he fet 20, doncs són 500... Que quants he dit? És igual, m'acabo d'inventar. Però... Ole. Bueno, pues eso, ¿no? Em queden uns 10.000 quilòmetres. I acabem de sortir des de Montcada i Reixac Centre, les 4 de la tarda d'un 17 d'abril, direcció a l'Himalaya, que no és poc. Estem en contradirecció. Pots passar? Sí? Vinga, seguim! Yeah! Jo passem el primer perill cap a l'Himalaya. Estem passant un pas de nivell en vermell. El tren està a punt d'atropellar-nos. En aquesta cultura. Repsol mata i comet un munt de crims a tot el planeta i nosaltres els financem amb la nostra dependència. Però bueno, l'Adolf va a la Xina en bicicleta i ens demostra que es pot funcionar i viure sense cotxes. Repsol mata tots els dies del món. Rumbo a Xina. Adéu. I, per exemple, coses festucs i coses així d'ataque, no? Sí. Energia, calories, perquè més o menys seran un consum de què, 5.000 calories al dia o així, o que... No crec arribar-hi, però no estarà molt lluny d'això, clar. Estarem parlant de, sí, 3.500, 4.500 per aquí. Però, bueno, sí, clar, el tema calories s'ha resolt amb pa i galetes i aquesta mena de coses, no? I el tema ja una mica més complex de tot el que és vitamines i nutrients i tot això, pues tocarà al final de la tarda passar per un colmadillo, comprar 4 coses i fer un sopar una mica cuinat al vespre, no? Rossinyol. Bueno, anem a veure què diu el xivat. Que bonic. Què?
Aquí treu el GPS. De la brúixola i el mapa al GPS. Creus que et durarà molt la pila? No ho sé. De moment et funciona. Tens el track de tots els camins fins al destí? No, fins a Puigcerdà amb prou feines. Ajá. El progreso, el asfalto y el cemento es lo que llevó a Adolf a abandonar Europa. Give it to me 2 times. Give it to me 3 times. Yeah. L'Adolf acaba de trobar un compinxe que va més a prop. No està mal l'atajo, però no ens ha portat l'Adolf. Abandonem Barcelona, al fondo. Una de les grans icones, no? La Torre Akbar, els retratats del port. Barcelona, una ciutat que s'enfonsa. L'Adolf ho sap i se'n va a l'Himalaya en bicicleta. Allà no trobarà el rugit del soroll i del col·lapse. I aprofitem per fer un vistazo a la bicicleta. Veiem que porta una llum, unes alforges davant i unes darrere. No ha pesat l'equipatge. Què hi portes en aquesta bossa, Adolf? Sac. Aquí està el sac, un bon sac, no? Bastant bo. Molt bé. Tenda també portes? Sí, a l'altra banda. Quants dies calcules la zona més inhòspita que et tocarà estar acampant sense trobar ningú? Diuen que a una zona del Kazakhstan, que potser hi arribo, hi ha pobles a distàncies de 300 quilòmetres entre ells. Ojo, que ens atropellen. Com si estem enmig d'una supertriolera. Ara com ara. Acaba de passar un friqui, mireu com va. Fot-li! Adolf, tranqui, tio. Tranqui, perquè hi ha un llarg camí fins a l'Himalaya. Acabem de reciclar un Isestar que hi havia en un arbre perquè l'Adolf havia sortit sense aigua per entrenar-se. Tu vols algú dolç? Provarem així rotllo gastronòmic a veure què veu en els ciclistes. Ja no ens enfadarem. Acaben de demanar el bloc a l'Adolf. Mira, es alguien que pedalea por ahí. Alguien que pedalea por ahí. Punto. Sí, vale. Pre. Acabem de trobar uns companys locals que ens estan acompanyant per ensenyar-nos el camí. Ja s'està engrossant el pelotón. Tothom molt animat d'aquest viatge a la Xina. Acaba d'entaular-se una conversa sobre què fa un matemàtic a la seva vida. Y ahí fui cogiendo mis nociones de ingeniería. Y ahí me quedan de chavales así que están en exclusión social. Bueno, a ver, vamos a sacar la rueda un momentito y con algo vamos a obligar los ferodos a abrirse, ¿vale? Sin dañarlos, para ver si es que está mal ahí, ¿vale?
Entonces ¿Pero con algún especial? sí, con el destornillador, si lo llevas, ¿tienes un destornillador ahí? Problema. Bueno, vamos a ver el problema. No tiene fuerza esto, tiene menos fuerza que todas las cosas. Aquí te entra una 15, pero no te entra una 15 normal, te entra una 15 muy estrecha, ¿vale? Especial. Especial, la llave de conos. Els primers sotracs ha caigut la tenda de campanya. Però, sí. Verdad que esto... Mataró. Volíem anar a Argentona, però ens hem perdut una mica i ara estem ja al capvespre per una riera arenosa. If I do that, I would